Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest àudio, que no sé si acabarà sent vídeo. Què us anava a dir? Què et anava a dir? Tinc dues opcions per fer la meva col·lecció mínima orgànica. La primera, fer les 3 peces de únicament Casio, amb Casio digital, per fer esport. És un petitet, ja et diré quin és. El Merlin, el que tinc ja, aquests dos ja els tinc. I el Merlin és el daurat. I incorporar com a tercer element de la capsa el Casio automàtic, per fer aquesta representació del que és automàtic, que vull tindre, sí, un automàtic. Això per una banda, que faríem un primer pas d'una modesta col·lecció de rellotges basant-se únicament en els Casio. I després, d'altra banda, desfer-me del petitet Casio digital de fer esport i canviar-ho per un Timex digital, que faria aquesta tasca, com a rellotge de, no sé si els més Expedition o ja veuria, no? Ara no recordo si tenen d'aquesta mena de fer. Crec que sí. Després el segon seria el Hamilton Marv de 38 amb armis, amb acer inoxidable de la polsera, el Casio Merlin. El Casio Merlin en cap cas marxa. És a dir, fer 3 Casios amb el nou automàtic, o quedar-me el Merlin com a rellotge d'estiu d'aquesta mena i incorporar un Timex. Qui mires? Incorporar un Timex que substitueix el digital per fer més fons de marca. S'havia tallat. I fer un fons d'aquests 3 que serien el Merlin, canviem de marca al Hamilton Marv i canviem de marca al Timex, aquest Timex digital que t'he dit. No ho sé. Penso que sí són 3 maneres coherents de fer, un des de dintre de Casio, un des de fora, un agafant 3 marques, però la manera de fer la tenim amb el Diver. La manera diferent de fer dels 3 usos aquests és del Diver, aquest ús més estiuenc, més de batalla, no tant de batalla, una batalla polivalent. Després està el Fendt o Hamilton o el nou Casio, és una mica més un Gada, un Cuco, potser el Casio més seriot, més... Sí, no tan explorer com el Hamilton, això vull dir. No és tan explorer, potser sí és esportiu, però no és tan explorador. Jo m'identifico potser una mica més amb els exploradors. I després un ítem que hem de tindre present, que m'oblidava comentar, és el tema preu. Jo ja gairebé tinc feta una de les col·leccions, que seria la Casio, aquesta tercera peça l'agafo per... no arriba a 300, i ja la tindria, és a dir, tinc un cost de 300 i l'altre, clar, el cost és el Hamilton 1000, entorn als 1000, i el Timex, el Timex no me'n recordo, però fica-li 100, vale? Doncs això seria.